El Centre d'Investigació en Robòtica Submarina de la Universitat de Girona ha estat durant uns dies el punt de trobada dels tres grups de recerca implicats en el projecte Rauvi, que pretén dissenyar i desenvolupar un robot subaquàtic de baix pes, capaç d'actuar en profunditats de fins a 500 metres. Finançat pel Ministeri de Ciència i Innovació, hi participen investigadors de la Universitat de Girona, de les Illes Balears i de la Jaume I de Castelló, que han aconseguit integrar els seus respectius subprojectes i han aconseguit que el Girona 500 trobi i dugui fins la superfície una caixa negra dipositada en un lloc no conegut del tanc d'aigua del Centre de Robòtica. No hay ningún sistema en el mundo capaz de realizar intervención submarina a nivel autónomo. Es decir, que podamos especificar un blanco de la intervención, podamos especificar qué tipo de intervención se va a ejecutar y él solo sea capaz de encontrar este blanco, este target, y realizar esta intervención. Y estos son los primeros experimentos ya finales de la integración completa de las tres partes. El rol de la Universitat de Girona en aquest projecte ha estat el disseny i la construcció del robot submarí. El robot que anomenem Girona 500 és el primer robot que fem per aigües profundes. Llavors, en particular, en aquest projecte, en aquesta zona de càrrega, el que posem és un braç robòtic desenvolupat per la Universitat Jaume I. I aquí està la part més innovadora, no? En què el que estem intentant és controlar de manera simultània el sistema de control nostre, que controla el vehicle, amb el sistema de control de la Universitat Jaume I, que controla el braç, i tot lligat amb el sistema de visió per computador que està fent la Universitat de les Illes Balears, on s'intenta detectar un objecte i que el robot quedi suficientment a prop perquè el braç el pugui agafar. Llavors, tot aquest sistema té que estar molt ben coordinat, els tres sistemes de control, perquè es pugui fer la tasca, no? I això és una mica la part més innovadora d'aquest projecte. I'm very envious of the nice facilities you have here, the pool. Everything is very big and great and very well organized, and it was very nice if we had something like that in Mallorca. And the people here form a very nice team. They work very close together. You see a lot of motivation. It inspires us ourselves to put more effort. It's a very nice experience.